Estem a casa, estem al taller i aquest és un espai importantíssim per mi. És el lloc on jo em sento còmoda, on puc estar tranquil·la, on puc estar amb mi mateixa, amb els meus pensaments, on puc treballar en qualsevol racó de la casa. És un lloc en el que tot ha estat pensat i dissenyat a l'entorn dels materials, una mica des d'un concepte escultòric i que ha estat pensat per l'escultura. Òbviament ha de complir les necessitats bàsiques per poder cuinar, dutxar-te i dormir, però això és el de menys. Tinc 2 estudis, el taller més brut a la part de fora i separat. Tinc un estudi al davant i també treballo al menjador, com feia Manolo Hugué, que treballava a la cuina de casa seva, de la masia del Mas Manolo, doncs jo faig igual.